Formem part d'un grup d'empreses on durant l'últim any ha estat apostant molt fortament dins del tema del producte de proximitat. A l'estar amb 24 hores del camp al client final directament, moltes de les referències que es cultiven a l'horta del Baix Llobregat són uns tant percents d'aigua d'un 70, un 80, un 90% i moltes d'elles. El tema del gust també, cada hora que passa és una hora menys de vida que té i és limitada la vida. El cogombre el collim normalment al matí o a migdia i en 24 hores està a les botigues, als mercats. Això suposa que no té temps d'estar en càmeres frigorífiques, que són normalment els productes solen perdre el gust. És un tema regulat pels sucres del mateix producte i això nosaltres els collim al moment òptim del sucre o acideses depenent de la verdura o de la fruita que sigui. I per això aconseguim que sigui un producte que a casa al consumidor no se li degradi tan de pressa, no? Que li duri tranquil·lament 8-10 dies a casa sense que perdi les propietats. S'aconsegueix de diverses maneres. Una és cultivant les varietats autòctones, analitzant les terres i les aigües, si tenen sal, si no tenen sal, i això fa que el producte mimar-lo una mica, que estigui òptim, és com tindre'l dins d'una incubadora i plantar aquella referència a aquella terra per regar amb aquella aigua que realment li és òptima amb aquell producte. Normalment sempre treballem amb menes que tenim unes referències, amb un bon sabor, amb un bon color i, òbviament, amb una bona presència cara als mercats. Són varietats autòctones que estaven una mica deixades, les hem recuperat, com poden ser carxofa del Prat o calçot fet aquí a les sorres de Gavà. Normalment sempre s'aposta per les innovacions en fitosanitaris més modernes que hi ha al mercat, que són les que són menys agressives amb el medi ambient, amb les persones i, òbviament, les que toquen menys el gust del producte. Intentem treballar tant els adobs com els tractaments, com els herbicides, el més naturals o menys agressius que poden ser actualment dins del mercat. És una de les bases per eliminar la contaminació o el cremament de les terres per següents collites. Aquests carbassons, el bo és que no tenen ni productes fitosanitaris ni res. O sigui, estan criats amb els adobs naturals que li tirem i esperar que creixin i collir-los i ja està. De les 50 hectàrees que estarem cultivant d'aquí a final d'agost-setembre, prop de 25-28 hectàrees són de pagesos que o bé que han tornat al camp, que l'havien abandonat, o pagesos joves que estan tornant al camp i estan cooperant a cultivar molta més terra i fent-se grans tots junts. Nosaltres no podem deixar això, no és una màquina que la tanques i l'abandones. Nosaltres aquí hem d'estar diàriament. Aviam si li falta aigua, aviam si el rat s'ha engegat, si té l'adob que necessita, si s'ha de collir, s'ha de collir. L'esvergínia, la síndria, el meló, no n'hi ha tot l'any, a tots els orígens. Per tindre una qualitat suficientment bona tant a nivell de gust com a nivell de costos, com a nivell de tot, hem de respectar i conservar el tema de la temporalitat, estacionalitat i varietats que es puguin adaptar a les zones.